canvi de cromos a les zones tensionades a Catalunya. Uns municipis surten i uns altres entren. Dels 140 municipis inicials que la Generalitat va dir que eren zona tensionada al 2024, es prorroguen un any, però d'aquests 140 només en queden 118. Ciutats de més de 100.000 habitants, com Lleida i Reus, surten perquè la Generalitat diu que ara ja no compleixen els requisits per ser zona tensionada. I en canvi entren altres pobles com la Pobla de Mafumet, de 4.000 habitants, o l'Espluga de Francolí. Algú em pot explicar la lògica d'aquest canvi de cromos de municipis i de per què es farà a finals del mes de juliol? Què vol dir això? Doncs que aquests municipis que surten ja no tindran limitació en el preu de renda de lloguer, mentre els que entren, evidentment, com formaran part d'una zona tensionada, sí que tindran limitació de preu de lloguer. Un matís important, això encara no ha sortit publicat ni al DOC ni al BOE. I per tant, fins que no estigui publicat en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, seguim encara amb els llistats de les zones tensionades que ja coneixíem. I tu què vius? A zona tensionada o ja vius en zona relaxada? Escriu-m'ho comentaris.